Terrassa s'adhereix al Pacte Nacional pel referèndum. L'Assemblea Nacional Catalana fa arribar al ple una moció de suport a la celebració d'un referèndum, condemnar la politització de la judicatura i donar suport als càrrecs electes investigats per motius polítics. Esquerra Republicana, a més, el PDeCAT i la CUP han tramitat i donat suport a la proposta de l'ANC. Terrassa en Comú s'ha abstingut en el primer punt, mentre que el PSC hi ja ha votat en contra i s'ha abstingut en el segon. Ciutadans i el Partit Popular s'hi han enfrontat radicalment. El primer punt, l'únic que no ha tirat endavant, feia referència al suport de les resolucions del Parlament de Catalunya del 6 d'octubre, de convocar un referèndum sobre el futur de Catalunya. Creemos que el Ayuntamiento de Terrassa ha de posicionarse a favor del voto ciudadano en referèndum un posicionamiento que situará a la política de terraza como garante de una democracia real y próxima al ciudadano. Perquè entenem que la discussió no és el referèndum, el referèndum és un mecanisme actualment legal i vàlid a Catalunya i a la resta d'Espanya. La discrepància és l'objecte sota el qual es pot votar en referèndum o allò que podem decidir en referèndum. Ja no confiem en l'intent d'acord amb l'Estat, no confiem en aquest Estat espanyol que únicament ens deixa una, una autonomia intervinguda per simplement gestionar. No podem fer política. L'Estat no vol fer efectiu el nostre dret. Nosaltres mateixes, per tant, l'haurem de realitzar. Forma part de la nostra constitució i a la, la legitimitat democràtica de l'Estat espanyol, doncs que el subjecte polític evidentment, recau en tot el poble espanyol i no en una de les seves parts. I per tant estic dient ni més ni menys que ara tenim una guerra judicial, una guerra legal, com que al segle XXI, òbviament les armes, ningú les accepta, si més no al món occidental, ara tenim unes altres armes que són les sentències del Tribunal Constitucional, per exemple. Quan a algú li preguntes, vostè vol votar, vol un referèndum? La gent diu sí. El vol acordat amb l'Estat? Sens dubte, tots el volem acordat amb l'Estat. El problema és que no és possible. Que darrere del dret a decidir i de la demanda del referèndum, en el fons hi ha una demanda majoritària del poble de Catalunya. De la mateixa manera que sempre hem manifestat que estem en contra de la judicialització de la política, de la mateixa manera que sempre, i això ho hem mostrat repetidament en aquest ple, el nostre suport als càrrecs electes investigats. Remarquem la, la necessitat que els governs de la Generalitat i d'Espanya reverteixin la dinàmica de relacions conflictives i la substitueixin per una fase de distensió, començant per la negociació de solucions concretes a problemes que es van enquistant i que estan cansant també a la societat. D'altra banda, i a partir d'una proposta presentada per Ciutadans, el ple també ha aprovat demanar l'informe de gestió corresponent al 2016 de l'Associació de Municipis per la Independència, a la qual està d'herida Terrassa. En aquest sentit, l'equip de govern s'ha reafirmat en què no s'està pagant la quota. L'Ajuntament de Terrassa ha desestimat en aprovació el ple de febrer les al·legacions presentades per Mina al pressupost. L'empresa acusava el consistori d'incomplir la llei pressupostària i no preveure una partida per a la creació d'una nova empresa municipal. L'Ajuntament acusa la concessionària de qüestionar la solvència i la gestió econòmica del consistori. També la línia econòmica, la sessió plenària, ha confirmat l'aprovació definitiva del pressupost municipal per al 2017. La concòrdia viscuda en aquesta part del ple s'ha trencat, però, en el torn de pregs i preguntes per la recent acusació feta per TEC d'incompatibilitat i conflicte d'interessos a l'entorn del regidor Miquel Sàmper i el seu bufet d'advocats. Un tens debat en el qual també s'ha posicionat l'alcalde. Senyor Ballard, li fem la pregunta des d'una vessant purament ètica. Voldríem saber quina és la seva opinió de l'ús de la seva dimensió ètica que el senyor Sàmper fa de la seva compatibilitat respecte a la dimensió normativa, jurídica, legal, estem esperant no és per fer pressa, ni molt menys, senyor secretari, al contrari, estem esperant que el senyor secretari elabori un informe que ens expliqui o ens ajudi a posar llum. En política crec que no ha de valdre tot. I ens sembla terriblement lleig que comencem a escampar el ventilador sense saber les coses que diem. Jo tinc la consciència, no tranquil·la, no. El següent, si fos veritat, jo dimitiria. No hi hauria més que això, senyor Matilla, senyors de la TEC. No hi ha accés de compatibilitat, no hi ha conflicte d'interessos, no sóc advocat mercantilista, no faig d'advocat des de fa dos anys. Si troben alguna cosa, políticament i jo hi pagaré un dinar a vostè. Estan mentint. Ella és una de les explicacions oportunes, tant a la Junta de Porto Veus com també davant de l'opinió pública i en aquest ple. Ell molt clarament està dient que no hi ha un problema ni d'incompatibilitats ni de ni un cap conflicte d'interessos. En tot cas, eh, jo, evidentment, com a alcalde, si fos eh, el primer que ho veiés, seria el primer que li demanaria també que, que deixés el càrrec i que, per tant, dimitís. En aquest cas, no, no és el tema. Uns i altres resten pendents ara de l'informe que ha d'elaborar el secretari de l'Ajuntament, en el qual es determini si Sàmper ha incorregut en un supòsit d'incompatibilitat i, per tant, d'il·legalitat d'acord amb el que s'estableix a la normativa vigent. Garantir un ús plural de les xarxes socials de l'Ajuntament és a grans trets l'objectiu de la proposta presentada per Terrassa en Comú al ple de febrer i que ha rebut el suport unànime de totes les forces polítiques. Des de Terrassa en Comú es demana incloure a les xarxes socials municipals les informacions relacionades amb les activitats dels diferents grups polítics de manera periòdica i amb igual tractament que la resta d'informacions. Així es busca normalitzar-ne l'ús i donar una cobertura informativa plural i ponderada a tots els òrgans que conformen l'Ajuntament. Tot i algunes discrepàncies entre oposició i equip de govern, la proposta ha prosperat amb el compromís afegit a posteriori que l'ús de la xarxa social sigui regulat pel Consell Assessor Corresponent. En el mateix sentit i també fruit d'una proposta de Terrassa en Comú, l'Ajuntament ha aprovat informar la ciutadania a través de les xarxes socials municipals de les dades de contaminació atmosfèrica i els nivells de qualitat de l'aire de la ciutat. S'ha aprovat també compartir aquestes dades amb els mitjans de comunicació locals i es planteja valorar en el termini de tres mesos la instal·lació de noves estacions de mesurament de contaminació atmosfèrica. D'altra banda, i en relació a la participació ciutadana, el ple de febrer ha rebutjat la proposta de la CUP que demanava obrir a la ciutadania un procés participatiu per decidir els concerts de festa major. Tot i el no de l'equip de govern i de Ciutadans, l'abstenció del PP, Terrassa en Comú i Esquerra Més deixa una porta oberta a replantejar la proposta dels copaires de cara a fer-la prosperar en un proper ple. Terrassa aprova la concessió d'un nou servei d'il·luminació de la ciutat pels pròxims 15 anys a l'empresa Societat Espanyola de Construcciones Elèctriques, CC. L'empresa invertirà 14 milions d'euros i renovarà 30.000 punts de llum de l'espai públic i les instal·lacions d'uns 80 edificis municipals. També s'encarregarà del manteniment durant els anys que duri la concessió. Es tracta d'un projecte emmarcat en la reducció de l'abocament de CO2 a l'atmosfera i que permetrà un estalvi energètic de gairebé un 80%. Amb tot, la proposta Costa ha alguns dubtes entre l'oposició. Aquesta disminució de CO2, que es valora en unes 4.000 tones anuals per part de la ciutat, significarà que aquest compromís que tenim a nivell mediambiental en el Fons Europeu d'Eficiència Energètica i també en el Pacte d'Alcaldes, que preveia un 20% pel 2020, en aquestes mesures esperem arribar, o així ens ho diuen els tècnics. Uno una és la creació d'una oficina tècnica por lo cual se controlará eh y se fiscalizará el desarrollo del proyecto durante los próximos 15 años y con que no pot fer la inversió necessària per renovar l'enllumenat públic de la ciutat, eh, aquesta ciutat el que farà durant els propers 15 anys és a partir del dia 0 en que s'installi el nou enllumenat, començar a estalviar el 80% de la factura de la llum De las virtudes que tiene la adjudicación de la concesión de servicio es que todo es el riesgo económico y financiero que tiene el proyecto, el ayuntamiento se lo traspasa directamente a la empresa y la empresa concesionaria es, es la que lo sume. Es una de las virtudes que tiene este, eh, esta concesión de adjudicación y este método, y este método utilizado. El contracte és de 35 milions d'euros que es pagaran amb l'estalvi energètic que representarà el projecte. El gran objectiu és disminuir les 4.000 tones l'any de CO2 que s'aboquen a Terrassa i acostar-se més als criteris sostenibles d'Europa. Terrassa elaborarà un diagnòstic global del sector de l'esport a la ciutat. Ho farà a partir d'un pla director que redactaran experts en la gestió i la pràctica esportiva en col·laboració amb el Consell Municipal d'Esports. L'objectiu passa per detectar i prioritzar, abans de nou mesos, les accions i polítiques necessàries per fomentar i ampliar la pràctica esportiva entre la població amb transversalitat, arribant a totes les franges d'edat, inclusió i en igualtat de gènere obrir un procés de reflexió sobre on volem estar a curt, mig i llarg termini en matèria esportiva a la ciutat de Terrassa. I el segon, disposar d'un pla d'esports per a la ciutat de Terrassa que sigui compartit i consensuat entre tots els intervinents en el món esportiu de la ciutat. La mesura n'és d'una proposta de resolució presentada per Esquerra Més, el ple de febrer, que, tot i ser aprovada per unanimitat, ha generat un debat en a la visió que tenen els diferents grups municipals de les polítiques actuals que es fan en matèria esportiva. Nosaltres no hi podem estar en contra ni molt menys, entre altres coses perquè també ho portem, ho recollim en el nostre, en el nostre eh, programa. També dona resposta al pla de mandat que tenim i també donar una mica de continuïtat, podria donar una mica de continuïtat a aquest projecte, a aquest pla d'equipaments que tenim a la ciutat de Terrassa. Els dèficits d'instal·lacions en aquesta ciutat no són de fa quatre dies, ja fa molts anys que estan diagnosticats, el que no hi ha hagut mai és una planificació per poder abordar-los i precisament les dues actuacions, actuacions que es portaran a terme ara no són perquè l'equip de govern les hagi posat sobre la taula, són perquè es van activar a través del PAM. Però és evident que una qüestió tan bàsica com els equipaments avui dia l'Ajuntament no, no els pot assolir eh, en els seus mitjans únicament. Si no tenim el suport d'unes altres administracions, això serà impossible. I portem 10 anys que, evidentment, independentment de qui governa, no ho dic ni això, que no hem tingut cap suport. Tenim la sensació, no només en, en aquest àmbit, que l'equip de govern actua a acció-reacció, sense un full de ruta definit i no només, com hem dit ja, en, en aquest àmbit. Amb aquesta foto general estarem en condicions de poder abordar els treballs d'elaboració del pla estratègic o director de l'esport. Sense discrepar d'aquesta proposta de resolució, pensem que hem de centrar l'atenció sobretot en el tema dels equipaments esportius d'aquesta ciutat que la Generalitat faci front a les seves responsabilitats que la, i que i les mateixes entitats esportives de la ciutat comencin a professionalitzar molt més la gestió per tenir un esport a l'alçada de les nostres necessitats. La majoria de partits, però, han coincidit en reclamar més suport a la Generalitat per a una ciutat que compta amb més de 150 entitats esportives i que té en l'esport un dels principals motors vertebradors de la convivència ciutadana.